Com a directora general de modernització, se'm va demanar per part dels organitzadors d'aquest debat i reflexió d'avui que us expliqui una mica doncs, el projecte d'oficina judicial i la implementació de les tecnologies de la informació i la comunicació a Catalunya, que són el gran projecte que hem iniciat fa uns anys i que realment doncs, té com a objectiu la modernització, però en realitat és la transformació de l'administració de justícia. Els punts que tractaré molt breument, perquè 20 minuts ja m'han avisat que em tallarà, doncs és una mica com ho vam planificar, quines dificultats tenim, perquè tenim dificultats de tipus jurídic i competencial, altres dificultats són de tipus o d'ordre econòmic, quin és l'estat de la situació dels nostres projectes, els resultats que en tenim i unes breus conclusions. Nosaltres sovint tenim enquestes sobre l'administració de justícia que diuen que la justícia és lenta, obsoleta, antiga, desfassada, poc informatitzada. I és també sovint aquesta imatge que veieu ara en pantalla la que treuen els mitjans de comunicació de les oficines judicials. Les piles dels expedients pendents de resoldre és una nota doncs, molt freqüent. El cinquè informe que ha publicat en el mes d'abril la Comissió Europea sobre els indicadors de justícia, d'acord amb les estadístiques de l'any 2010 i 2015, ha fet un examen dels sistemes judicials europeus, membres de la Comissió Europea. Bàsicament, la conclusió d'aquest estudi diu que aquesta percepció, l'acumulació d'assumptes, la pendència, és una tònica que es repeteix a tots els sistemes judicials europeus. I realment aquest és el problema i el principal obstacle per ser més eficients. Conclou també aquest estudi que hem millorat una mica, que els ciutadans comencen a percebre certes millores amb la resolució dels assumptes en l'àmbit civil, mercantil i contenciós. I com ens situa en Espanya? Bàsicament Espanya ens situa en una mala posició, gairebé els tercers de la cua, diu que triguem molt a resoldre els assumptes mercantils, en canvi tenim una bona cosa, i és que facilitem molt l'accés a la justícia als ciutadans. Això vol dir que tenim un bon sistema de justícia gratuïta. Què més ens diuen? Doncs que malgrat que tots els països, seguim invertint molts recursos en justícia, i de fet incrementem cada cop més els recursos per càpita per millorar l'administració de justícia, no tenim una correlació entre la inversió que fem i les solucions o els resultats que obtenim. Un d'aquests motius també per no tenir bons resultats, i avui estem en el Centre d'Estudis Jurídics, anota que és que ens falta formació específica dins de l'administració de justícia. Com a última conclusió també, la Comissió Europea recomana als Estats membres que el que hem de fer per reduir la durada o escurçar els terminis de resolució és impulsar les comunicacions en línia. Avui coneixem les comunicacions telemàtiques amb les que tot seguit us explicaré com estem. Què vam fer? Doncs nosaltres, jo en aquell moment era cap de servei, en l'any 2004 i després d'haver-se publicat la llei orgànica 19/2003, vam estudiar doncs, totes les reformes que comportava aquesta llei orgànica i ens vam posar a treballar, vam sentar les bases entre el 2004 i el 2007. Però no va ser fins al 2011, en aquell moment jo era subdirectora general de Planificació i Programes, que en l'equip directiu de la Direcció General de Modernització vam constatar que era necessari deixar per escrit quina era la planificació estratègica que havíem d'abordar per transformar realment l'administració de justícia, independentment del partit polític que governés. I, per tant, què havíem de fer per transformar la justícia? Des d'un punt de vista organitzatiu, és el nou model d'oficina judicial que abasta quatre àmbits, l'organització, els recursos humans, les tecnologies de la informació i els edificis. Sobretot vam fer estudis de càrregues de treball, de llocs de treball en aquell moment, pel que fa a funcionaris de l'administració de justícia. Vam plantejar doncs, un treball en profunditat i vam dir, haurem de fer-ho progressivament i d'una manera realista. És important la gestió del canvi en aquest projecte. I des d'un punt de vista de tecnologies de la informació, doncs el mateix. Començàvem a construir l'EJCAT, que és el sistema que ara està substituint el TEMIS en els jutjats i fiscalies, i vam veure que havíem de construir moltíssims mòduls, donar resposta a totes les jurisdiccions, mòduls que vam analitzar doncs, quin impacte tenen amb els usuaris, quin cost tenen cada un de construcció, quan trigaríem a implementar-los, i vam fer realment un estudi de les necessitats tecnològiques, de tota la transformació i de tota la modernització en un àmbit d'infraestructures i d'equipaments tecnològics perquè havíem de renovar l'administració de justícia. I també ho vam fer-ho i vam partir de la base de que trigaríem 8 anys sent realistes. Però
Tots aquests treballs van concloure en la presentació d'aquest llibre, que segur que tots coneixeu, que són les línies estratègiques per la modernització de l'administració de justícia, que es van presentar doncs, en aquell moment en l'auditori del Palau de la Generalitat davant del president Mas, el president de la Generalitat de Catalunya. Doncs bé, aquests projectes, com veureu ara, tenim per una banda un mapa competencial complicat per portar-los a terme. Tenim el Consell General del Poder Judicial, que és el màxim òrgan dels jutges i magistrats, ja ho sabeu, és el garant de la seva independència, del seu accés, dels nomenaments, de l'expedient disciplinari, control de legalitat de tot, perquè tots els tràmits que fem acaben passant pel Consell o per informe, i evidentment, en l'àmbit de les tecnologies de la informació i la comunicació també intervé el Consejo, perquè en el 230 de la Llei Orgànica doncs, fixava que totes les eines informàtiques havien de complir el test de compatibilitat i les auditories que ells feien passar, cosa que ara ja està superada perquè, veureu, entra en joc una altra administració. El Ministeri de Justícia. El Ministeri de Justícia té plenes competències, com tots sabeu, amb fiscals, lletrats, encara amb tot el que són relacions de llocs de treball de funcionaris, lletrats, l'accés, el nomenament, el règim retributiu, el sistema de guàrdies, l'oferta pública, els concursos. I, per tant, ara també ells han decidit intervenir en temes d'informàtica i han substituït el test de compatibilitat que fins ara era doncs, propietat del Consejo per la normativa tècnica del CTAG, que està presidit també pel Ministeri i que ell ens posarà les condicions a l'hora de treballar. Per últim, doncs les comunitats autònomes, en aquest cas nosaltres, que tenim competències, com diu el nostre Estatut, evidentment, amb registre civil, justícia gratuïta, mitjans materials, proposta de demarcació i planta, gestionar recursos materials i el personal. Però tot això, doncs, perdoneu, tot això fa que tinguem realment la justícia doncs, molt compartimentada, molt segmentada i que totes aquelles propostes que volem portar a terme doncs, siguin complexes. Les relacions interadministratives aquí són realment complicades. Hi ha diferents tempos, diferents prioritats, com us deia abans, i tots els calendaris que nosaltres ens proposem doncs, mai els assolim perquè cadascú va una mica doncs, amb allò que li interessa. Això són doncs, els grans organismes i les grans administracions. Si això ho reduïm en el nostre àmbit de comunitat autònoma, les coses són més fàcils, perquè aquí ens relacionem amb el Tribunal Superior de Justícia, el secretari de Govern, amb la cap de gabinet de vegades del president del TSJ, la degana de Barcelona. Aquí les coses són més fàcils, perquè ja ho sabeu que anem teixint a vegades doncs, unes relacions d'amistat o de complicitat, i a vegades és tan fàcil com prendre un cafè o enviar un WhatsApp al secretari de govern i podem parlar, o igual que amb la degana, i acabem resolent molts conflictes o molts problemes que són molt institucionals. El marc normatiu. El marc normatiu també reflexa aquesta complexitat que tenim nosaltres i com ens condiciona els projectes. La Llei Orgànica del Poder Judicial, la 19/2003, que va modificar la Llei Orgànica del Poder Judicial de l'any 85 i després la Llei 1/2009, amb totes les reformes processals, fa possible la implantació de l'oficina judicial. Però aquesta Llei Orgànica ens determina quin model d'oficina judicial tindrem, perquè ens diu que hi haurà unitats processals de suport directe i uns determinats serveis comuns generals. Els generals, els processals, perdoneu, els generals, els d'ordenació del procediment, però aquests mai existiran si no tenim un informe favorable del Consejo, els serveis comuns d'execució. Després també tenim aquestes instruccions que els direm les bessones o les mirall que va dictar el Ministeri o el Consejo per posar una mica d'ordre entre jutges i unitats de suport directe i els serveis comuns. I després aquestes dues ordres, les ordres del Ministeri, la de 2005 i la de 2014, que ve a fixar les dotacions mínimes dels jutjats. I això què fa? Condicionar també el nombre d'efectius que nosaltres podríem destinar a serveis comuns o a organitzar tota l'oficina judicial. Per tant, estem limitats i bastant limitats a l'hora de dissenyar l'oficina judicial. Quina normativa tenim nosaltres? Doncs, evidentment, vam publicar el decret 169/2010 de disseny d'oficina judicial de Catalunya amb un annex que determina quin és el model a cada partit judicial, però, evidentment, respecta tot allò que diu la Llei Orgànica, perquè no podem sortir d'aquest marge i d'aquest disseny que ens fa d'oficina judicial. Quina és la mancança en aquest decret o quina és l'oportunitat perduda? No haver regulat també l'oficina fiscal. L'oficina fiscal no l'hem abordat i encara la tenim pendent. Igual que l'oficina judicial, l'oficina fiscal ha d'arribar. I quina vam fer també, una mica ràpidament? Doncs dictar una circular sobre l'ús de les tecnologies de la informació i la comunicació a Catalunya, perquè en tenim competències. En la normativa de tecnologies,
Doncs no cal que us digui que tots aquells que treballeu avui en dia a l'administració de justícia, el Ministeri s'ha dedicat fa un parell d'anys a dictar tot de lleis, que sobretot el que tenen és impacte en l'àmbit de les tecnologies de la informació i de la comunicació per fer obligatori l'ús de les tecnologies en l'àmbit de l'administració de justícia i, evidentment, perquè la llei 42-2015, el famós projecte de paper zero del Ministeri de Justícia del Consejo, fa obligatòria les comunicacions telemàtiques amb tots els operadors jurídics, advocats, graduats, procuradors, tot tipus de persones que s'han de relacionar amb l'administració de justícia, igual que els ciutadans. Tot això fa que nosaltres ens haguem d'adaptar contínuament i haguem d'adaptar contínuament els nostres projectes a tota aquesta legislació que va sorgint. Nosaltres vam decidir també analitzar altres sistemes organitzatius desconeguts. Jo sé que el primer dia doncs, unes persones molt importants com catedràtics us van parlar de sistemes judicials del Canadà, d'Estats Units, del Regne Unit, d'Alemanya o d'Itàlia, suposo, però avui us vull mostrar uns grans desconeguts que són els països de Centroamèrica o d'Amèrica Central i del Sud, que per desconeguts no vol dir que no hagin fet les coses abans que nosaltres i les han fet segurament força bé. Aquí teniu exemples de Hondures, Costa Rica, Venezuela, Ecuador, Perú, Bolívia, Paraguai, Xile i Argentina. Aquests països d'Amèrica Central i del Sud el que van fer fa molts anys és posar en marxa els serveis comuns processals, centralitzar les tasques i fer unitats transversals, com hem fet nosaltres, i de suport a determinades unitats o jutjats. Han diferenciat, com nosaltres també ara, tot allò que són tasques administratives d'aquelles que són jurisdiccionals. Molts d'ells, per exemple, Honduras, Ecuador o Bolívia, el que fan només són grans actes de serveis de comunicació, però la resta sí que fan serveis comuns processals i molt similars a nosaltres. Un exemple d'eficiència també és Perú. Perú parla de mòduls, però va centralitzar els jutjats de l'àmbit civil i del penal. En l'àmbit penal va fer una cosa curiosa, que és que va doncs, dedicar un seguit d'operadors, els va posar dins d'un edifici judicial, jutges, fiscals, policies, funcionaris que practiquen actes de comunicació, que tenen el públic, i aquests, de tal manera, van treballar que van aconseguir reduir gairebé un 30% de necessitats pel que fa a funcionaris i van aconseguir que els jutges incrementessin un 100% la seva activitat judicial perquè van separar les tasques administratives de les jurisdiccionals. Un exemple similar a nosaltres, sobretot pel que fa al nom, és Venezuela. Venezuela parla d'oficina de suport directe a l'activitat jurisdiccional, gairebé el que diu la llei orgànica nostra. I serveis comuns generals també teniu a Paraguai, Argentina, parlen de diferents noms, però també són unitats multigestió o serveis comuns de centralització, de notificació, de citació, etc. Ells també, la majoria de països, han informatitzat o han digitalitzat l'administració de justícia, per molt que us sembli que gairebé en aquests països no s'hi ha pogut fer res. Quins són els nostres projectes actuals? Doncs us he començat explicant. Hi ha un model de transformació a l'administració de justícia. Un és un canvi de model organitzatiu, l'oficina judicial. Què diu la llei orgànica 19/2003? Que volem una justícia propera, eficaç, eficient, transparent, més àgil. I aquesta oficina judicial bàsicament el que fa és crear serveis comuns, processals, fa que puguem concentrar determinades tasques de manera transversal. Posem el jutge en el centre de treball de tots aquests serveis comuns i tots treballem per ell, diferenciem les tasques administratives de les jurisdiccionals, especialitzem el personal, treballem en equip i les tecnologies de la informació i la comunicació són l'instrument de treball principal i és una de les grans potes de l'oficina judicial. Però què ha passat fins ara? Doncs que l'oficina judicial i nosaltres el que en diem a l'implementació de l'expedient digital eren dos projectes que corrien en paral·lel. Quan implantàvem oficina només posàvem alguns mòduls de justícia.cat per fer que milloressin el treball de jutjats o de serveis comuns. Ara ha arribat el moment que creuarem els dos projectes ja i de cara a l'any vinent el que farem és implantar oficina judicial i EJCAT en alguns partits judicials alhora. Aquesta és ja la novetat, no?, del nostre projecte. Ara ha arribat l'hora també de la veritat. Quines limitacions i obstacles tenim amb tots aquests projectes? Nosaltres, quan vam començar aquests estudis, com us he dit, l'any 2004 i el 2011,
vam veure la necessitat de que la Direcció General de Modernització també s'havia d'enfortir. I vam demanar al govern de la Generalitat que el que havia d'aprovar era un programa per incorporar personal que treballés amb nosaltres i perquè pogués, no, doncs, participar de la implementació d'aquests dos projectes que us explico. Necessitàvem també assegurar el finançament de les tecnologies de la informació amb un plurianual. Necessitàvem tenir finançament i veure quines DRLTs havíem de tramitar. Vam parlar amb arquitectes de quines adaptacions dels edificis judicials necessitàvem portar a terme per implementar aquest nou model organitzatiu amb determinats partits judicials i quines polítiques públiques podíem aportar per millorar el servei públic. Per fer tot això, evidentment que necessitàvem pressupost. Avui en dia, ja ho sabeu, hi ha un dèficit de finançament, tenim unes limitacions competencials i molta burocràcia. A nivell intern de la Generalitat, tampoc no us he de dir, tenim relacions complicades. A vegades economia de la Generalitat mateix o qui és funció pública, doncs no ens ho posa fàcil. A nivell intern de la Generalitat també hem de justificar sovint molts informes i hem de fer doncs, molts tràmits que a vegades són excessivament burocràtics o que no ens entenen prou bé el que els hi demanem. I això, doncs, fa que puguem invertir menys recursos en millorar el servei públic de l'administració de justícia i que realment doncs, no puguem doncs, revertir una mica aquesta situació que tenim. Evidentment, no disposar del suficient pressupost ens condiciona després, de manera important, la implementació de l'oficina judicial o de l'expedient digital en els partits judicials. No podem fer-ho tot alhora, no ho podem fer prou ràpid, necessitem fer un calendari, tenir un decalatge temporal o fer-ho progressivament. Necessitem també planificar amb molta antelació quines actuacions, doncs, equips d'actuació prèvia, migracions de tasques, què portarem a terme. Malgrat tenim aquestes dificultats, o us explico que tenim dèficits, també en el nivell de relacions, quan arribem en el territori, les coses, doncs, ens han millorat moltíssim. Una bona relació amb secretaris coordinadors provincials, haver incorporat al Departament Personal de l'Administració de Justícia, hem format equips mixtes, tenim equips d'implantació d'oficina judicial, equips de formació de l'EJCAT, tenim un equip de jutges que ens dona suport per la gestió del canvi amb oficina judicial. Tot això ajuda que aquestes relacions que hem de tenir amb l'Administració de Justícia doncs, sigui més fàcil i sovint és més planera. No obstant, nosaltres tenim una obsessió, no? Un objectiu. Nosaltres volem millorar el servei al ciutadà. I per fer això, nosaltres, doncs, fins ara, què hem fet? Hem implementat les tecnologies de la informació, avui en dia, a dia d'avui, concretament tenim 165 jutjats on ja l'expedient digital és una realitat, la majoria són jutjats de la jurisdicció civil i social, dilluns que ve n'hi haurà 9 més, estem ja preparant doncs, la construcció de la part contenciosa i penal i desplegarem doncs, a l'EJCAT a tots els mixtes de Catalunya. En l'oficina judicial que hem fet? Tenim ja 10 partits judicials, de 49, però vam fer abans proves pilot, hem portat a terme equips d'actuació prèvia per revisar l'execució civil i realment doncs, ja tenim previstos per l'any vinent molts partits judicials. Per primera vegada en un any pràcticament farem 6 partits judicials, des de Blanes a Ripoll. Així ho vam informar-ho a la Comissió Mixta del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. Però nosaltres, com a responsables de la política de administració de justícia, també hem de fer una anàlisi d'eficiències i hem de valorar com funcionen els projectes. A poc tenim resultats que comencen a revertir aquella primera diapositiva que us he dit. La justícia deixa de ser lenta, la justícia és més moderna, està més tecnificada, comença a ser més oberta, comença a ser més amable, menys costosa, més eficient. Tenim alguns estudis que en diem d'anàlisi cost-benefici o de què hem invertit i quins beneficis estem obtenint de tot això. Uns quants exemples per anar de pressa. El que en diem la gestió dels requeriments policials. Sabeu que els jutjats donen ordres als Mossos, per exemple, de que ens busquin persones, són ordres de crida i cerca. Doncs tot això abans ho fèiem en paper. Teníem 70 Mossos només fent gestió administrativa d'aquests requeriments policials. Havent-ho fet de manera telemàtica, aquests 70 Mossos ara es dediquen a altres coses, com patrullar en el carrer o garantir la nostra seguretat. Han deixat de fer aquesta feina. I per nosaltres, què ha suposat? Un estalvi de 168.000 hores de feina dels jutjats, 3 milions i mig d'estalvi en euros i 3 milions de fulls estalviats.
Els equips d'actuació prèvia, ja els coneixeu també. En l'àmbit de l'oficina judicial posem en marxa uns equips d'actuació prèvia, per exemple, que intenten revisar l'execució civil. És una eina que ens permet traslladar tota l'execució civil dels jutjats cap als serveis comuns d'execució. Són gent que s'especialitza en això, que es dedica a tramitar només l'execució i a revisar-la, s'especialitza, per tant, en una tasca i facilita l'entrada en funcionament de l'oficina judicial. Amb 7 partits judicials i amb un temps determinat, hem retornat a la societat d'aquests partits judicials més de 10 milions d'euros. En un altre àmbit, ara els hi toquen els procuradors, la transmissió telemàtica de demandes i la presentació d'escrits totalment telemàtics, cosa que abans feia en paper, ara ho fem totalment telemàtic des dels seus despatxos fins als jutjats, ha estalviat per l'administració de justícia 292.000 hores de feina de diferents funcionaris, 4.300.000 euros del nostre pressupost, 210.000 fulls per nosaltres, però pels procuradors, 1.112.000 hores de feina, 17 milions i mig de fulls i una important quantitat també d'estalvi en euros. Què més tinc? Les eficiències del EJCAT. Desplegar l'expedient digital en els 48 primers jutjats de Barcelona, ho hem comparat i hem fet un estudi de que com treballaven aquests jutjats quan treballaven en Temis, com treballen ara que treballen amb l'EJCAT. Hem estudiat els 5 principals procediments i hem arribat a la conclusió que l'expedient digital redueix terminis, com a mínim una mitjana de 16 dies. Per tant, nosaltres estem aconseguint donar una millor resposta als ciutadans. Si haguéssim seguit invertint en no invertint en tecnologia i no invertint en oficina judicial, aquest estudi que vam fer l'any 2011 deia que des del 2012 al 2031 hauríem d'haver creat 128 jutjats. I hauríem d'haver seguit invertint exponencialment en tecnologies de la informació, en edificis, en recursos, en plantilles, etc, etc. El mateix estudi deia, si implementeu l'oficina judicial, l'any 2023 pot començar a ser rendible. Per què? Perquè tota aquesta inversió doncs arriba a reportar beneficis, beneficis a tots nosaltres. Com a conclusió, us puc dir que si realment tinguéssim les plenes competències, el disseny de l'oficina judicial hagués sigut potser un altre. Si realment tinguéssim plenes competències, potser podríem encara millorar el servei públic de l'administració de justícia, incrementar el ritme de desplegament i de construcció de les tecnologies de la informació i de l'oficina judicial. No obstant, com que estem encara en una situació com la que estem, el que podem és demanar al Ministeri que potser haurà d'adaptar moltes lleis processals encara no adaptades a les tecnologies de la informació i la comunicació. Hauríem de canviar els mecanismes de coordinació o de relació entre Ministeri, Consejo i les comunitats autònomes. Això s'ha de replantejar. Potser ens haurem de plantejar també aquestes dotacions que fixa el Ministeri o si cal començar a pensar en un canvi de la llei orgànica 19/2003. I mentrestant també seguirem insistint, perquè això no m'ho digui després el secretari coordinador de Girona, que el Ministeri el que ha de crear també són comptes de consignacions per serveis comuns, adaptar els butlletins estadístics a l'oficina judicial, etc, etc. Per tant, com concloc és que hem apostat per l'administració de justícia i de moment els resultats són aquests. Si voleu més informació, en trobareu al web del Departament, a l'intranet de l'Administració de Justícia i al web de l'Administració de Justícia. Si teniu qualsevol dubte o suggeriment, també com en tots els partits judicials fem, ens podeu enviar un correu aquí en aquest compte de correu, que és de l'Oficina Judicial, i gustosament us contestarem. Moltes gràcies.